La bona notícia és que els resultats electorals han obligat Esquerra Republicana a parlar d'unitat independentista. Benvinguts al club. Anem bé, anem bé. Després d'haver perdut 300.000 vots a les municipals i més de 400.000 als generals, sembla que reaccionen, o semblaria. En qualsevol cas, el president aragonès avui mateix ha parlat d'unitat independentista i el diputat Albert Batet s'hi ha afegit dient que això és el que cal i que per tant és bo. Un front estratègic, un front comú a Madrid, especialment no només per el que ha de venir, sinó per les negociacions que sembla que s'han de fer a hores d'ara. Vull creure que això no és conjuntural, vull creure que no es tracta del cangueli que li ha agafat a Esquerra després d'haver perdut tants vots i sobretot de la por de ser irrellevants, perquè els únics que de moment semblen rellevants són els diputats de Junts, que són els que realment tenen la clau. I Esquerra mou fitxa dient no ens quedem fora. Però és igual, sigui per la necessitat, sigui pel cangueli de la situació, sigui perquè la bufetada electoral que s'han fumut és tan contundent que necessiten alguna reacció, benvinguda la idea de la unitat independentista. Sempre i quan no sigui una presa de pèl. Sempre i quan no sigui una manera de qui dia passa any empeny. Perquè l'independentisme està molt cansat, molt fatigat i massa decebut. El primer que cal dir, i em dirigeixo al president Pere Aragonès, és que s'ha d'enviar a la paperera de la història la taula de diàleg, prou presa de pèl. Avui, quan en parlava d'unitat i parlava de la taula de diàleg. Malament rai, la taula de diàleg no està sobre uns fonaments sòlids. Si no hi ha un reconeixement explícit del conflicte català, que no el reconeixen, si no hi ha un reconeixement explícit de Catalunya com a nació, de què caram parlem i amb qui caram parlarem? És que està en la base i la taula de diàleg ni això reconeix. És una bilateral de 3 al quarto. I per tant, per aquí no anem. A la paperera de la història, senyor Aragonès i senyors d'Esquerra Republicana, la fake taula de diàleg. Ara bé, si cal anar conjuntament, posem damunt de la taula els elements fonamentals. Primer, senyors del PSOE, som o no som una nació? Ens parlen com a tal o es creuen que som una diputació grossa a la que li prendran el pèl una altra vegada? I, òbviament, hem de posar damunt de la taula tant els temes estratègics com inversions, com econòmics, com nacionals, que estan tots pendents. Si anem amb aquests màxims i la negociació ens porta a alguns resultats sòlids, de veritat, no de fireta, podem arribar a plantejar-nos una situació interessant. Però si no és això, si el que s'està intentant des del PSOE és prendre'ns el pèl una vegada més, aixecar-nos la camisa com l'han aixecada a Esquerra Republicana durant anys i panys, i Esquerra Republicana s'hi posa bé perquè el que vol és salvar el Pedro Sánchez i per tant intenta estirar junts, i això és així, haurà estat l'enèsima presa de pèl. Si és una altra situació, benvinguda sia. Perquè hi ha dues coses que cal dir en veu alta. La primera és, la unitat de l'independentisme és necessària. La segona és, la unitat de l'independentisme no es pot basar en mentides. O es basa en uns fonaments sòlids, o potser encara és perniciosa. Per tant, fem bé les coses. Hi ha una oportunitat històrica. Esquerra Republicana parla d'unitat, parlem d'unitat. Junts s'hi posa bé, parlem d'unitat, però sobre les bases de veritat, no sobre les fakes, no sobre les falsetats, no sobre les mentides.